Els determinants socials de la salut són aquell conjunt de condicions en les que creixem, vivim, treballem, envellim i que tenen un impacte directe en la nostra salut. Són molt amplis, són molt variats, però tenen a veure en les condicions en les que vivim, el nostre habitatge, les condicions en què treballem, la precarietat laboral, les condicions laborals en les que treballem, el nivell socioeconòmic, no? els ingressos, els recursos socials i econòmics de què disposa la persona, i tot això a la vegada condiciona també els estils de vida, no? L'alimentació, l'exercici físic, etc. Després hi ha també tot el que es diuen els eixos de desigualtat en salut, que tenen a veure amb les característiques de la persona, el gènere, el sexe, l'origen. A la ciutat de Barcelona hi ha molts estudis on els barris on hi ha un nivell socioeconòmic més baix hi ha un nivell de salut més baix. No és el mateix viure en un pis de 40 metres quadrats que en un pis de 100 i pico metres quadrats. No, no és el mateix tenir poder adquisitiu i poder anar al gimnàs o poder-te comprar segons quina alimentació que haver d'anar al súper i comprar el més barat que hi hagi, no? Com és la població de la Trinitat Vella? És un barri petit i és un barri molta població nouvinguda, molta població d'origen marroquí i pakistanès, però alhora també amb població, amb gent gran, que en el seu dia van arribar d'altres bandes de l'estat espanyol. Als anys 60-70 tot això eren camps i llavors es van fer les seves cases, els seus pisos, hi ha molta autoconstrucció. Llavors, aquests pisos, a vegades quan vas a fer domicilis ho veus, no? Que són pisos i cases que se'ls van fer ells. Llavors, clar, tal com està dissenyat l'edifici, les escales, trobes unes escales de vegades que sembla que puges una muntanya. Doncs clar, aquests pisos tu ho veus, vull dir, aquesta gent gran, quan no hi sigui, qui comprarà un pis en aquestes condicions? Doncs una persona que tingui cert poder adquisitiu no comprarà aquest tipus de pisos. L'exemple claríssim d'això, de com influeix l'habitatge en la salut d'una persona, seria, per exemple, les malalties respiratòries, no? L'asma i la malaltia pulmonar obstructiva crònica són més prevalents i tenen un pitjor control en les persones que viuen en condicions i en habitatges precaris. Després, un altre exemple molt característic ha estat la Covid, no? O les malalties infeccioses en les que poder fer un correcte aïllament i poder evitar la transmissió de la malaltia és molt més difícil en habitatges petits, amb mala ventilació o amb problemes de salubritat, per exemple. No? Estan compartint molts d'ells pisos que poden conviure 7, 8 persones, a vegades jo m'he trobat 9 fent domicilis i clar, les condicions dels pisos no són adients, igual tenen un quart de bany en males condicions, comparteixen habitacions, estan hacinats allà i llavors desenvolupen malalties que altres persones del nostre barri no les desenvolupen. Persones, per exemple, que tenen feines molt manuals o que requereixen molt esforç físic, són persones amb molts més dolors crònics, molts més problemes osteomusculars i que en general presenten símptomes i malalties de forma molt més freqüent. Sobretot persones que tenen situacions de precarietat laboral, això suposa un estrès que, per exemple, pot desencadenar molts més problemes de salut mental, molt més patiment emocional, etc. No? I això són només dos exemples. El fet de ser dona es considera un eix de desigualtat social en si mateix, perquè les dones, per les seves condicions i per les pressions a les quals estan sotmeses i per les feines i les tasques que se'ls han atribuït socialment i els rols que tenen, etc., emmalalteixen d'una manera diferent als homes, en alguns casos presenten més prevalença d'algunes malalties. Hi ha tot el tema també de les cures. Les dones són les principals cuidadores a la nostra societat i això té un cost. Té un cost en la seva salut i té un cost en les seves condicions de vida.
Home, un condicionant social que ens trobem és que aquí en aquest barri hi ha molta immigració i llavors a l'hora d'interaccionar amb ells, clar, tenen uns altres costums diferents a les nostres i a nivell d'alimentació és diferent. Per exemple, la població pakistaní sí que ens trobem que quan venen a la consulta, sobretot les dones, són dones que encara no saben el nostre idioma, llavors és el marit el que fa de traductor o a vegades són els nens petits de 5 o 6 anys qui fan de traductor a la mare. I clar, en tot això es perd molt la comunicació. En realitat, les persones més desafavorides no és que tinguin malalties concretes moltes vegades, sí que poden haver-hi algunes que estiguin relacionades, per exemple, doncs amb la feina, però en general el que passa és que la càrrega de malalties, és a dir, la prevalença de les malalties i fins i tot la mortalitat, són normalment més elevades en les poblacions més desafavorides o més empobrides. Sí que hi ha un problema d'accés econòmic als fàrmacs, perquè en les persones que no són pensionistes doncs hi ha un copagament, no? I després, evidentment, tot el que és el seguiment i l'adherència al tractament depèn de molts factors, molts dels quals estan relacionats amb els determinants socials, no? Amb la barrera idiomàtica, amb les dificultats de comprensió de les pautes, amb les dificultats per poder seguir els tractaments per les condicions de vida que tens. Clar, quan tu sumes condicions o característiques que et fan més vulnerable a patir més problemes de salut, doncs això suma, no? Per exemple, el fet de ser dona, el fet de ser immigrant, el fet de tenir una feina precària, és a dir, no tenir, per exemple, un contracte laboral, etc. No? O sigui, hi ha moltes condicions que sumades fan que siguis més vulnerable a patir problemes de salut i a poder-los controlar pitjor.